Als carrers de València cada març s'encenia la màgia de les falles, l'olor de pólvora, els bunyols amb xocolata i la música de les bandes de cada casal faller omplien la ciutat d'una alegria desbordant. Els monuments fallers eren enormes i satírics, s'alçaven imponents esperant el seu destí, de foc i cendra. Però aquell any alguna cosa diferent estava passant al barri del Carme. Es parlava d'una fallera misteriosa. Ningú no sabia qui era, però cada nit, en silenci, apareixia als tallers ajudant als artistes fallers. Amb mans hàbils pintava ninots, enganxava cartells i deixava xicotets missatges d'ànim a les comissions. Les falleres majors de cada casal estaven intrigades. «Qui serà?», preguntaven entre elles. «Diuen que és una fallera d'antany, que torna només en falles», xiuxiuejaven els més majors. «Què va, segur que és una influencer que busca fama», opinaven els més escèptics. Però ningú no tenia proves, només sabien que, cada volta que alguna cosa es torçava en l'organització, algú solucionava en secret. Un vestit que no arribava a temps apareixia planxat i llest. Un petard mullat era substituït per una traca encara més potent. Un xiquet que havia perdut el seu mocador faller el trobava penjat a la porta del casal. Les falles avançaven amb el seu esplendor habitual, mascletades que feien retrunyir l'ànima, ofrenes de flors a la Mare de Déu, dels desemparats, que dibuixaven un mantell de colors a la plaça, i rebels on els fallers ballaven fins a l'alba. Però la pregunta continuava en l'aire. Qui era la fallera misteriosa? Finalment va arribar l'última nit, la nit de la crema. Els monuments cremaven, il·luminant els rostres emocionats dels fallers. Entre la calor del foc i l'emoció del moment, un xiquet menut va estirar la falda de sa mare i va assenyalar entre la multitud. «Mira, mamà, la fallera misteriosa!» Tots van girar el cap i allí estava ella. Vestia un vestit de faller antic, del segle passat, brodat amb fils d'or. La seva pinta brillava amb un fulgor especial i en el seu rostre hi havia un somriure de satisfacció. «És ella!», cridaren. La gent va començar a acostar-se, però just en aquell moment una gran flamerada va il·luminar el cel i en un parpadeig la misteriosa dona va desaparèixer entre la multitud. Els fallers es quedaren bocabadats. Havia sigut un somni, una llegenda feta realitat? Ningú no ho sabia, però l'endemà el casal faller del barri del Carme va trobar una nota damunt la taula. Ser faller no és només vestir un vestit o tirar petards, és treballar junts, és riure, plorar i celebrar com una família. És saber que, encara que tot creme aquesta nit, demà ho tornarem a construir. Ser faller és ser etern. Ens veiem l'any que ve. Sota la nota una xicoteta afirma, la fallera misteriosa. I des d'aleshores, cada any, entre els sorolls de la pólvora i l'alegria fallera, sempre hi ha algú que assegurava haver vist, encara que siga de reüll, la legendària fallera misteriosa, vigilant que tot es faça amb passió, amb amor i, sobretot, amb un parell de bunyols en la mà.